Gentils è stata controllata. Signor Spivaggio confiava in vostro presidente. A chi torre di controllo? Volevo un appoggio in extra di tutte le chieste questioni. Oh no, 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 un'altra via si dirige cap aquí e con lo qual moriremo! José, que això és la pantalla dels Tetris. Lo seguís per dalt. Quin ensurt. Ah, i con lo qual voy a hacer récord de línies. Nen, concentració, perquè avui hi ha més boira que en el programa d'en Garci. I l'avió d'en Zapatero és a punt d'aterrar. No, perdoneu, però en CTP ve a veure'm a mi i jo ho diré. Sí, póngame con CTP. Sí, le habla su monólogo badear. No contesta, no està parlant amb en Pepinho, ara. Jo el guiaré. Atención, vol ZP 2012, vol ZP 2012. Sí, aquí controlador Bauzá. Y con lo cual, dimita y deje el timón al comandante Rajoy. No, ma'am, ZP és molt fàcil. Mira, tu saps la rotonda de Pritja? Sí, de vora, Chama de Coloma, està en la Montpetxa, son pare foraster que d'una dent d'una cama de fusta. I doncs no és allà, és de vora són espases. Què? President, feia el favor de no embullar perquè són espases, no és de vora l'aeroport. I con lo qual, compra-te un ales, hombre. Ma'am, conxa no. Si la premsa diu que són espases, comença el meu viatge ja per la posició. Man, això de ser controlador aeri és un estrès. Què deus que cobram? 20.000 euros de no res, con lo qual una misèria. Només? Ara ho entenc tot. Anem a la vaga. Sí. Aquí, per Nadal, haurà més retrasos que les obres del Palau de Congreso. Sí, huelga, huelga. No. Farem que Son Sant Joan sigui l'aeroport amb més retards, no de tot Europa, sinó de tot el món. Sí! No, no, no. Control! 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 Controladores, ganamos poco y queremos ganar más. Si bona nau, m'és igual. Tanmateix, jo tot sol puc donar la nota. Estimados alumnos y benvinguts a les classes de la nostra llengua, con lo qual, la nostra llengua. Començam amb un poc de teoria. La nostra llengua és una llengua diferent del català i és un dialecte del castellà. Senyor Bausà, un dialecte del castellà? Dialecte? Qui ha dit aquesta paraula? Suspès. Torni a setembre. Con lo qual, a su casa. Continuem. Qui parla la nostra llengua no pot dir barret, ha de dir capell. I no pot dir got, ha de dir tassó. Però, professor Bausà, jo som de Menorca i a Menorca dèiem got, com és català de Barcelona. Català? Això són classes de la nostra llengua. Suspesa. Torni a setembre. Con lo qual, se compre un billete i a su casa. Molt bé. I finalment, la nostra llengua està basada en la llengua dels nostres padrins. El meu padrino deia pollastre farcit, deia pollo relleno. Bravo, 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 presidente Bauzá, digo, profesor Bauzá. Por cierto, ¿puedo leer un poema que he escrito dedicado a los alumnos de esta clase? Hombre, Carlos Delgado, el meu alumne més avantajat. Digau, con lo cual, que això és mel d'oveja. Por supuesto, en Pancho Badien, en Pincho, que la balanguera a última fila, tira-li cosetes a sa bandera i viva España! Senyor Delgado, la nostra llengua és una llengua bilingüe, con lo qual també havia d'haver dit visca Espanya. Suspès. José Ra, no m'enviaràs tu també a casa? No, t'enviaré a Calvià. Si no és de fàcil aplicar el decret de mínims, només s'ha de seguir la famosa dita de la nostra llengua. Donde dije dic, digo diec. Hombre, sheriff, este presidente, ¿cómo estamos? Venga, vamos echando una copita. Camarero, no te hemos pedido de beber. ¿Cómo? Ah, ¿no quiere de beber? Bueno, pues voy a guardar la botella, como corresponde, en Camarero, estos casos. Ponnos de beber.
Ahora ponlo de beber. Bueno, pero ¿qué quedamos? ¿Qué pasa? ¿Que tenéis ganas de jugar, los dos? Me han dicho que por aquí hay un jugador poblé que se apellida Font. Con lo cual, Jaume Font. Jaume Font, es así, es así. Pero si lo estás buscando, yo te digo una cosa, no lo vayas a esperar. Porque últimamente tiene más nervio un entrecot del Prica. ¿Estás de acuerdo? No, no son nervios, no está duro por los nervios, está duro porque es fuerte. Vaqueros, vaqueros, acercaros, acercaros. ¿A ti qué te pasa que caminas así? ¿Qué te crees, más chulo que los demás? No, es que el caballo me ha escaldado las ingles. Dame este whisky. ¿Pero qué hace con su whisky? ¿Pero qué hace con su whisky, hombre? Dame, por favor. Tenéis que saber una cosa. Este pueblo, antes, era mucho más tranquilo. Antes de que llegaran ellos dos. Los Bauzá, que por cierto, me han dicho que os vais a presentar los dos a presidente de la comunidad. ¿Estáis seguros de lo que estáis pretendiendo hacer? Con el tiempo que llevas aquí, tú ya lo sabes, José María. Eso espero. ¿Qué pasa? Aquí no admitimos forasteros. Forastero tú, que yo, son de ese pueblo, ¿o no? ¿Sí o no? ¿Han de jugar truc o qué? Tina. Aquestes cartes estan més trucades que els nas de Nebelén Esteban. Que no, mira. Ai, bé, ho he de practicar un poc més, Vamos a resolver esto como hombres. ¿Qué vas? No. ¿Qué hago? ¿Me lo cargo? No. Es amigo. Ah, bueno. Ay, no m'ha ferit, José Ramón, és que és un atac d'apendicitis, Ai. Bueno. No m'he mort, és que el poble dormim així, Mira. Avui inaugurarem una infraestructura sanitària. Avui inaugurarem una infraestructura sanitària sense precedents. I no estic parlant de son espases que mos ha costat un ou. No, que mos ha costat. Punt. Un nou model de gestió és possible. Per això volem inaugurar una fitxa malalta. No, una fita malalta. Una fita molt alta per quan la gent estigui molt farta. No, per quan la gent estigui malalta. Inaugurant, per tant, aquesta farmaciova. És curiós, l'haig d'inaugurar i ja no hi ha tirites. Ai, José María, ha estat un sopar esplèndid. Estic molt content d'haver agradat. Ai, tu no t'has pensat mai a fer-te del Partit Socialista? No, saps per què? No. Perquè estic molt a gust en el Partit Popular. I jo crec que el Partit Socialista, a partir del 22 de maig, n'hi haurà moltes de gallina vetades. I no vull estar allà jo. Que insostenible. Ha anat tot bé, valen qualse cosa també i totes aquestes qüestions o... Va, no en vull més. Dues herbes i el compte, per favor. Jo millor un trescaires. Ah, d'acord, idò... Trescaires, herbes i el compte, per favor. Veja, sí. Ai, José María, tu ets un home molt impetuós. Acataràs les ordres del teu partit? Yo soy muy ordenado, soy muy obediente. Lo que pasa es que a veces soy yo el que da las órdenes. Ah, bé, i ara... Ara, digues la veritat. Bé, si has vengut a aquest programa, ja està clar, però dona-mos l'exclusiva per a Can Boom. Te presentaràs contra mi a la batllia de Palma. Jo aniré per tu. Bé, per respecte a la paraula donada, jo pagaré el compte. No, gallina, jo... Sí. Vostè és el nostre convidat. Ah, moltes gràcies. Des de la responsabilitat, on faim la darrera? Bé, jo vos hi puc acompanyar, supòs. Bé, no, però és que... Love is in the air, everywhere I look around.
veig que mai hauria d'haver consentit aquest sopar, perquè ara se faran amiguets i... Bé, què dic, amics? Això es girava molt. Dius que coneixes un bar molt romàntic? Sí, Can Joan de Saigo. Can Joan de Saigo? I arriba el carril bici? Per suposar que sí. Ai, no, anem, anem a Sant Joan de Saigo. A la fi, tenim un tren electrificat. Gràcies. No hi ha res millor que passar un diumenge jugant a la PlayStation. I sobretot, amb aquest nou joc. Ara, ara, Antoni Pastor. Toma. I con lo cual, uno menos. Ui, ui, pam, pam, pam. En Joan Flaquer. I con lo cual, subo de nivell. Ara. Ara. Venga, venga. Venga, José Ramón, concentra't. Vaja, sembla que aquest Jaume Font no serà tan fàcil. I con lo cual, me lo como con patates. S'han demanat qualque vegada per què na Joana Barceló et sa dona que millor es posa la seva ideologia política? O per què na Joana Barceló et sa política més desperta de les nostres illes? Els descomptes de resident. Definitivament, mos trobem davant un mostre de sa política. Ai, el menorquí. El meu nom és Pau Gràcia. Ah, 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 ah. I això són classes de diplomàcia amb na Joana Barceló. Pas a pas, petit a petit, poc a poc, pumba, pumba, xiqui, xiqui. Entre tots han de trobar espais d'enteniment. Oh? Jo també vull ser diplomàtic. Com se fa? Ah, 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 ah. És molt fàcil. Pareu atenció. Quan me facin una pregunta complicada, com per exemple, com serà? Què heu de fer per sortir de la crisi? Que? Això vostè es deu referir a moments de certes complicacions. Aquesta paraula se l'ha inventat vostè per vendre diaris. Ho veus? No és crisi, són certes complicacions. La paraula crisi no existeix en el nostre diccionari. Ara provem amb una pregunta més complicada, com per exemple, consellera, què fareu per baixar el nombre d'aturats? En un país multicolor... Això, això, deixeu. Però veurem, mem. Mem, això... Tades aquí. No, anem, això, deixant de ser espiles, aquest trastos de xina no són així. Anem, provarem ara, ben, què tal, eh? I fins aquí el programa d'avui, eh? El pròxim programa tractarem com s'ha d'expressar una persona amb en José María Rodríguez. Au. Estic content que estiguem aquí tots dos. Tu creus que això de la unió fa la força? I saps què estem de bé aquí, tu i jo? Vaja, si fa la força, sobretot quan som tu i jo pliquets. Exacte. Bueno, exacte. Mira, que feis una altra vegada de maquillatge, si és que vos importen tant les aparences. Au, mira, aquí parlen, Richard Gere. Sí, sí, sí. Sí, bueno. Però és que, a més, si te comences a tenir aquí, què te surten cabells negres? No me bastava amb un i ara ja por duplicado. Vinga, veniu que vos he de mostrar una cosa. Mem, Biel. Tu que m'has dejado más tirado que un cubata en una reunió d'Alcohólicos Anónimos, ben si ara tens valor per destruir el bloc, otra vez. Uf, què hem de fer, Vial? Bueno, jo, és que ara n'estan fent un de millor. Més ben fet, més ben coordinat, perquè n'hi havia qualcuns sí. Que com que volien anar molt per la seva i és que ho feim millor, bueno, aquest ara. Menos coverbos i más destruir. Vinga, vinga. Bé, amb aquest, bé, començaré jo mateix. I així, au, vinga. Ala, au, vinga. Per estar així. Ala.
Ja està, vinga, sí. Ja està fet. Ja està fet. Ja està fet. Muy bien. Tornarem, sí, sí, sí. Esto es progresista. Un momento, un momento. Molt bé. Un momento, por España, por España. Senyor Delgado, ¿y vos te que vol, ara? Carlos, per aquí. Ya podéis pelearos todo lo que queráis entre vosotros, separatistas, pero yo me quedo con un trozo de este bloc. A ver si no lo cojáis. Carlos, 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 ven aquí, Carlos, no sé si tan optimista. Carlos, Grosque, me vols ajudar? Grosque. Este trozo de bloc. Ven aquí, Carlos. Tu ja saps com són els pactes, eh? Ara venen, ara van, i totes aquestes qüestions, i un xeremull de coses. Jo no sé tu què opines d'aquestes qüestions. Jo penso que els hem de deixar fer, i hem de fer els pactes bons, tu i jo, i els altres que facin la seva, no t'assembla? Bé, això ha estat una notícia bona. Un pacte, tu i jo, podria funcionar, per ventura, però s'ha de parlar, divulgar i totes aquestes qüestions. Grosque? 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 Ho tornem a muntar? Sí? Grosque? Alluïn-se'n ja! Els volen enderrocar! I no hi ha dret, perquè això ho volen fer, com diuen en bon mallorquí, con nocturnitat i alevosia! I no hi ha dret, perquè se troba en perfecte estat de conservació! Està perfecte! Bé, això és que plou, Això és que plou! Sí, perdoni, però és que tot això està fet una ruïna. A més, aquí fa molta pudor. No! Vam desinfectat, desinsectat i desretirat, Aquí no hi ha rata ni hi ha rata! Al·lotat, aquí no se pot dormir. No, això és el meu hàmster, Hàmster, diu. Jo vivia son vida, Però vaig haver de partir perquè tenen tres rates, I una rata que vàrem haver d'adoptar de la biblioteca. Calla! Calla! Ara te mossegaré, tu, Com dius, la meva cosina, d'acord, va? Ai, home, que rico! Ei! Ara vinga, fora d'aquí, per tots! No me'n mouran de juici ja! Marxistes! Bona nit i benvinguts a Quim Pal de Palo. No. Benvinguts a Crònica de Palos. Benvinguts a Palos a l'Agua. Voy palote. Que m'ho volem amagar, Bona tarda, avui estem a casa de la Maria de la Pau Gené. Bona tarda. Hola, companys. No, Palos, no. Som Maria del Mar Bonet. Una dona de la mar mediterrània. Que volen aquest gent, que volen de matinada. Maria de la Pau és una de les escriptores... Maria del Mar. Maria de la Pau és una de les escriptores que està més bona. Una de les escriptores més bones de les Balears. És aquí on escriviu. No, Palos. Jo sóc cantautora i filadora de cançons, Filadora de cançons. No sabia que havíeu escrit la Balanguera, que fila. Aquesta és la medalla d'honor que em va atorgar Calamira al Parlament de Catalunya, A veure si el Parlament Balear també s'estira una miqueta, no? Sí, aquesta medalla li van otorgar per haver corregut els 100 metres grisos, No, Palos, va ser per córrer i per cantar davant dels grisos. Miri, ara li ensenyo com ho fèiem. Miri, fèiem així. Que volen aquesta gent? Corria. No me n'agafaran. Que venen de maquinada. Que volen aquesta gent? No creus, Maria de la Mar, Gené, que ja tens una edat... Maria del Mar. No creus que ja tens una edat per anar reivindicant pel món? Bé, això és una cosa que, miri, Palos, es porta a dintre. Un noi pot fer... Però que t'ha destrossat el meu honor. Perdoni, senyora, però jo a vostè no li he tocat. Vaig a trucar immediatament a en Raimon i en Serrat perquè li donin 4 tocs. Sí, producció, miri, segons he vist, aquí hi ha una senyora que m'està amenaçant, m'ha donat uns noms de Raimon Serrat que pertany a una banda de Latin Kings. Per favor, si me poden enviar un guardaesquenes. Ui! Joana, que has vist quin culet que té en Bardem?
Ui, sí. Quin cul, quines cames. Va, té una cara, té una cara molt interessant. Molt, no? Molt interessant. Ai, mira, i en agafa, Nadal. Quina imatge, Joana. Sí, té un cos espectacular, verdaderament. Sí, realment espectacular. Ai, Joana, tu, els homes com t'agraden? Més tipus guapo, tipus intel·ligent, tipus sexy, tipus bon polític... Sobretot que tingui molta pasta. Perdó, que no m'anava, hòstia. Va, va. Intel·ligent? Sí. I també que tingui un tot interessant, no? Ai, Joana. Bé, i va, dels nostres polítics, qui penses que té més bona planta? Dels nostres polítics... Ai! És difícil. Bé, avant. Joana. Podrien dir un... En Pep Melià? En Pep Melià! Oh! Ai, perdó, perdó. Escolta, escolta, Joana, va. Si jo ara te pos el president antic en Biel Barceló i en Beusà, qui dels tres troba que és més guap? El president... El president... Au! Au! I doncs, Urta, què feis? Jo és que no estàvem espiant en ni res, eh? És que passàvem per aquí i mos hem entrebancat amb un cable, eh que sí? Us han pescat. Comparte tus donuts, Jaume. Te lo pide un español. Sin complejos. Pero con mucho hambre. No, lo compartiría, ¿eh? Només has de demanar-ho, ¿eh? Venga, vamos, dame un donut, que todos tienen. Vols un donut? T'agraden, ¿eh? Són bons, ¿eh? Pues te compras uno. Bon dia, companys. I con lo cual, preparats per combatre els crims i injustícia? Mm-hmm. Preparados, capitán, por España. Por España i por su poble, eh? Anem, Jaume Font, deixa de menjar donuts que te posaràs com un porc negre. I con lo cual, si un dia tengo que echarte del partido, no passaràs ni por la puerta. No, aquests donuts no engreixen, eh? Són lights. Bueno, basta, mos hem de posar a fer feina. La ciutat mos necessita. Mm. Començam amb la primera operació. La operació Frit de Matances. M'agrada, però amb patates de su poble, eh? No és el nom d'un plat, és el nom d'una operació contra els jutges de Balears que m'atenen frit. I con lo cual t'encarregaràs tu, Jaume Font. I recuerda, ten cuidado ahí fuera. Jo ho faria, però és que els jutges són molt avorrits, eh? Sempre van de negre. No, no, no me fan por a mi, els jutges, eh? Però és que sempre van de negre. Yo no tengo miedo ni a jueces ni a nueces. Ya me encargo yo, comisario, por España. Carlos, siempre he apostat per tu, con lo cual no me lo creo ni yo. Bé, passam a la segona operació. És l'operació Ous en Tomàtica. Aniré en contra els fiscals que m'atenen els ous com a tomàtiques. No, no, jo els fiscals no els vull veure ni en pintura. Ya me encargo yo, comisario, por España. Bueno, por España, y para que usted hable bien de mí, al capitán Rajoy. Calma, ven aquí, venga. Au, ya es un donut, y calles la boca. Bueno, idò, Jaume Font, tu hauràs de quedar en la tercera operació. Què? La operació Arròs Negre amb Alioli. Anirà en contra la policia, que me tenen negre, i con lo cual... Siempre se me repite. La policia? La policia són naltros, eh? Aquesta sí que l'accep. De fet, ja l'he resolt, eh? Tots els donuts tenen oli de ricí, eh? Laxant. El meu, també en tenen de laxant, perquè és el poble. Tenim ser finta de ferro, eh? José María, ¿qué haces aquí? Aina, tengo algo muy importante que decirte. Marcha o cridaré la policía. No, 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 no me voy. Tengo que confesarte algo muy importante. ¿Qué? Yo soy tu padre. ¿Cómo? Así es. Tuve que dejarte de pequeña porque ya era un ocupa, ¿eh? Y te metía en la jaula del hámster, ¿eh? Pero eso no es todo. ¿Qué? Has de saber que tienes un hermanastro. Eberhardo Groske. ¡No! Sí, me vaig perdre des huella, lluc a peu, però vaig sobreviure menjant garrobes 40 anys. Pero te pensabas que esto era todo, ¿eh? Ah, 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 pues no, no es todo.
Oh. Tienes que saber otra cosa más. Més Aina. No. Més no, tú, por favor, no. Aina, tú tienes una hermana gemela. Aquí está. Quan vaig néixer, me va adoptar una família d'Arizons. I tot el dia me feien sopar. Ai, Aina, ara podrem construir el nostre somni de fer un carril bici que doni la volta al món. I si donam la volta al món sense bici? Ah, també! Un moment, hi ha una cosa més que heu de saber. El carril bici és la vostra mare. Aina, Aina, tu ho sabies? La veritat és que no. Ai, bé, Aina, tu creus que han de conviure? No mos queda més remei que conviure amb ells, d'acord? Home, jo, la veritat és que n'hi ha un que l'han d'aguantar i ningú l'ha votat, d'acord? Oh, bé, ara ja no estarem mai més en minoria, però tinc una idea, tinc una idea. Tu segueix-me el joc. Vinga, vinga. Vos hem de dir una cosa. Estem embarassades! No! Sí! D'aquí poc tindrem tramvies sostenibles, petitons. I vosaltres sou els pares! Tramvia, que no metro, eh? Tramvia. Sí. Ja, ja, tramvia, però és que no. Jo no soy el padre, eh? Aquí no se ha malentendido. Jo no soy el padre, eh? Este rojo de aquí. No. Perdona, Bejardo, el padre. Perdona, però que el tramvia es clavadito. No, però que esto lo gusta a vosotros. Ai! Ai, no! Quantes emocions, eh? Moltes, sí. Totes juntes? Totes juntes. Què tal si mos agafam unes vacances i mos anam tu i jo a un hotel? A un hotel? Mentre no siguis del Palau de Congressos, ja me va bé. Vale, doncs des del Palau de Congressos, no. Mariano, ¿lleva gafas? Sí. Entonces es Francisco. Francisco Camps, presidente de Valencia que viste de moda. Yo este no lo tengo. No. Es Francisco Antic, presidente de Balears. Pues no. Vale, entonces está delgado. Delgado, delgadísimo, como una sínfide. No. El alcalde delgado. Yo Carlos Delgado no sé quién es. No, entonces, ¿cómo sabes que se llama Carlos? Paso palabra. Por fin he conquistado perejil. Que no, Mariano, que en el Risk de Baleares no se puede conquistar perejil. Bueno, en Baleares está Ibiza, Menorca y perejil. Y te olvidas de las Palmas de Gran Menorca. No, fíjate, que no te enteras. Menorca es el nombre de la capital y Palma es el nombre de la isla. Ya que no sabes que un ministro tuyo es de Formentó. Pues no me consta. Hay uno que es deforme en to. Muy gracioso, Mariano. Muy gracioso. Zapatero a la cárcel. Pero si ni siquiera he sido imputado. Pero has sacado un 3. Y esto es 1, 2 y 3. A la cárcel te vas. El Monopoly es así. Me toca. Un momento. El Palma Arena, 500 euros. Pero si el Palma Arena es mío. Sí, pero lo tienes hipotecado, Mariano. Pues mira, no tengo dinero. Te vendo la maqueta del Palacio de Ópera. Venga ya, Mariano, si una maqueta no vale nada. Pues está valorada en 1,5 millones. Hacemos una cosa. Te cambio Soles Pases por la reforma de Soldureta. Ah, no, demasiado tarde. Bueno, como veo que solamente te queda el carril bici, te regalo el metro de Palma. Ah, no. Que esto es un buen marrón, ¿eh? Yo me marcho a Afganistán. No vaya a ser que vuelva el papá. Ai, qui és? Un altre fantasma? Són la Maria Antònia. Quina Maria Antònia? La vostra cap de premsa. Passa. Què teniu, senyor Malià? Que esteu tan blanc i desencaixat. És que darrerament a la seu d'Unió Mallorquina està plena de fantasmes. Ai, però això passa aquí i a tots els partits. No, ara és diferent. Tens la sensació de que m'observen. Mira aquesta taca que hi ha separat.
No te'n recorda, a sa Madonna? Però això tampoc són les cares de Belmez. No, són les cares d'Uemes. Som els casa fantasmes d'UM, en què me'l puc ajudar? Lògicament, en ocasiones, veo expresidentes. Detect activitat paranormal ectoplasmàtica. Ara què? Que tenia una bobota, un espectre, una musaranya, una figura de lladró horrorosa. I un fantasma! Deixeu-me sortir! No hi ha res que fer, senyor Melià. Esteu atrapats. Au, missió complida. Treix-me de separat. No hi ha dret. No vos queixeu, senyor Melià, que comparat amb altres presidents d'UM, heu durat molt. Clar, en realitat és escàrrec que està maleït. Això sí que serà un atac a la meva carrera política. Cabele, te vam comprar una braga. Atura't, jove! Com a bellesa i per respecte a la deixalla abocada, no pots llençar aquesta bossa de fems perquè encara no són les 7. Hòstia! Feina carbo, eh? No me ratlla, tronca, que mi madre me quita la paga. Oh, no! Pagar per realitzar tasques domèstiques és economia submergida i és denigrant per la persona humana. Tofo! Estàs tirant de la basura o no? Que te oigo de xatxarà. ¡Mamá! ¡Que la Vanessa no me deja tirar la basura! ¡La Vanessa! No sabía yo que esta vecina fuera tan bruta. ¡Oye! ¡Lávate los pies con amoníaco y ciripán, que hiere desde aquí! ¡Mamá! ¡La Vanessa, no la Vanessa! ¡Reina Carbo! ¡Pero si nosotros votamos a la otra, a la Catalina Sandrí! ¡Señora! No, que no, que así no, malamente. ¡Más fuerte! ¡Señora, que soy la alcaldesa! ¡Pero no me grite, leñe, que no estoy sorda! Oye, ¿qué está pasando? ¿Que no puede tirar la basura a mi tofo? Por respeto a la palabra dada y porque esto va a oler peor que el sobaco de un churrero, no es poden llençar les bosses de fems perquè encara no és l'hora. ¡Niño! ¡Pero no has quitado el ticket de la hora del coche! ¡Señora, que encara no es l'hora, encara no son les 7! ¡Ay, señora alcaldesa! Así que, de verdad le pido, es que tengo la casa patas para arriba. Se lo pido por Dios, señora alcaldesa, nada más que una casita, si nos pudieran dar, ¿eh? ¡Y tú tira la basura que te reviento! Lo siento, alcaldesa, pero es que si no la tiro, mi mamá me mete la consola dentro del microondas. ¡Oh, desde el sí misma, no! ¡No! ¡Ah! ¡Hostia, lo tiro yo! Avui a Callejés mos trobam a la barriada de Son Goldeu, on sempre hi ha personatges peculiars. Senyora, que no sap que no es poden llançar els fems abans de les 7. Hi ha 5 drets fonamentals. El dret a la dignitat, el dret a la vivenda, el dret a la roba, els altres dos se m'han oblidat. Qui gosa pertorbar i col qual molestar Sant Perdó de Baleares? Jo. Viva Roma i viva Hispània! Ai, Delgados, mai deixaràs d'emprenyar. Saluda a tu emperador. No, de moment l'emperador és el senyor antic. Sí, però ben aviat passarà de ser l'emperador antic a ser l'antic emperador. Por cierto, si algún día mandas, me gustaría tener alguna compensación. De lo contrario, voy a cantar. No, por Dios, me puedes hacer mucho daño. ¿Que no? Mira, escucha. Por todo se oye este refrán, que viva España. Está bien, basta, basta, basta. Digan que vols, a canvi del teu silenci. Bueno, lo que quiero es tu farmacia de marrachí. ¿Qué? No, es una broma, qué chispa que tengo. Lo que quiero es educación. Perdona, pero yo siempre he sido una persona educada. No, me refiero a la consejería de educación. Se van a enterar, ¿eh? Se van a enterar estos nacionalistas separatistas. Sí, hay que evitar a toda costa la entrada de palabras catalanas soeces como got. Por ejemplo, y la palabra aigua tendrá que decirse aigo. Sí, pero
Un moment, si estem a l'època romana, encara falten 1000 anys per l'invasió catalana. Bueno, però se les ve venir. Viva el bilingüismo! Sí, Delgado, tu sempre el bilingüismo, però no xerres ni mallorquí, ni vicenco, ni moré, ni sollerí. Sí, però bueno, eso yo lo uso en la intimidad. Oh? Ara brindem per la nostra Brindemos. Amistat. Brindemos. Salut. Delgados, acabes de beure una copa enmarinada. Eso es lo que tú te crees. Yo ya lo he cambiado. Bacalao. Però, si només hi havia una copa enmarinada, per què mos morim tots dos? Ai, perquè sense voler he posat bríxer dues copes. Tu també, Brutus. Yo ya lo vaticiné. Calla, Delgados. I con lo cual... ¡Cállate! Epi Joana, què fas? No t'ho puc dir, perquè és una sorpresa. Si t'ho dic, ja no serà una sorpresa. És hora d'anar a dormir. No tinc son. Tachan! Que t'agrada, la sorpresa? A on vas amb aquest flotador? Demà amb un anam a la platja de Palma. No, Epi Joana, no podem anar a la platja de Palma. Ah, clar, que hem anul·lat el pla de reconversió, Blas Antic. No, no és per això, Epi Joana. Ah, perquè els veïns m'ho estirarien tomàtics, eh? No, tampoc és per això. Ah, perquè el tramvia encara no hi arriba? No, Epi Joana, és perquè fa fred. Oh. Oh. Marianus, aprovaré los presupuestos, ¿eh? Inter arma silen leges. Zapateros, háblame en cristiano, que yo solamente hablo el catalán en la intimidad y con los leones. ¡Vas a morir! ¿Así? ¡No! ¡Oh! ¡No, no, no! ¡Oh, grandes senadores! ¿Qué hacemos con este pingajo? ¿Aprobamos sus presupuestos o le hago una moción de censura en la garganta? Silencios! Que els gladiadors mos demanen el veredicte. Ah, no, jo el veredicte no te'l penso donar, eh? Perquè per això s'ha de ser senador. I a mi només me paguen per trencar blocs i tocar-li el Vae Victus en anglès. Ai, reclam un senador! Home, senador Pere Sant Pobus, què feim amb en Zapateros? El salvam o que vi donin passant-nos a ribibis? Ni Zapateros, ni Rajoyos, Vielos, Bersogús, AVE. AVE? AVE, què va passar? Ah, oh, toma! Zapateros, te llevo 20 puntos de ventaja en las encuestas. Sí, 20 puntos de sutura te voy a dar. ¡Oh! ¡Estás frito! ¡Palante! Por favor, Pere, y dame una espada por lo que más quieras. Ja ets espasa, però emplea-la contra els banquers, no contra els pensionistes. Gracias, eres un amigo. Yo cuando sea emperador no habrá ni un parado. ¿Así? ¿Y cómo piensas hacerlo? ¿Eh? Los pondré a correr todos en la oficina del INEM. Pues toma. ¡Hala! ¡Toma! ¡Toma! Blas Antic, que dorms? Què passa, Epi Joana? Tu saps la diferència entre la dreta i l'esquerra? Eh? Clar. La dreta és aquesta i l'esquerra és aquesta. Ah, vol dir que ara jo estic a la dreta, eh? Exacte. Ah, i... però tu no mos dius sempre que nosaltres som d'esquerres? Sí, Epi Joana, però se pot estar a la dreta i ser d'esquerres. Ho entens? No.
que estar a la dreta és bo? No, és millor estar a l'esquerra. Ah, idò, jo no hi vull estar més a la dreta. Me canvies el llit? Venga, va. Bona nit. Bona nit. Blas Antic, si tu ara ets a la dreta, vol dir que ets del PP? No, Epi Joana, no som del PP. Ai, tranquil, Blas Antic. Eh? Estar a la dreta te posa de molt mal humor. Eh? I totes aquestes qüestions. Hores que pedaleig i tinc els juanetes per partir nous de Califòrnia, màgic del PSOE. On ets? Ah, ah, senyor policia! Oh, perdoneu si anava massa ràpid, però he trencat culata a Pere Grau i els xinos m'han donat uns frenos de pollastre i cada vegada que el trepig me pica a les cames. ¿Qué? No, creo que se confunde. Yo soy el presidente Zapatero. ¿Eh? ZP. Ai, presidente, no le había conocido. Vos veig molt desmillorat. Veig que la crisi ha arribat a la Moncloa. Shh. No vuelvas a decir esa palabra o pondré a Rubalcaba de alcaldesa, ¿eh? Que últimamente tengo la mano ligera haciendo cambios. No vos poseu així, president ZP. Jo vos puc ajudar a trobar la solució a la crisi. Vaig a la recerca del màgic del PSOE. En Felipe González viu en un bosc ple de bonsais al país de por consiguiente. ¿Vamos juntitos? Me comprometo a acompañarte. Vamos. Pero, presidente, ¿se puede saber qué haces? Però no vos faig por i totes aquestes qüestions. Mira, Chisco, jo perdí el miedo el dia que vi a De la Vega recién levantada. Aquest és el meu problema, que no faig por. I bo pitjor és que ara s'acosta el monstre de les eleccions i ten por de que me mengi. No, president, no patiu. Veniu amb nosaltres a cercar el màgic del PSOE, al país de por consiguiente. Ell sabrà com tornar-te el valor. Sí, pots venir? Sí. Ya ve. Un momento. Aquí falta el hombre de hojalata. No vendrá, porque ha descubierto que perd avi y ha anat a una festa de l'orgullo gay a Berlín. I no anem ràpid. S'acabarà la crisi gràcies al màgic del PSOE. Que guai si ets associat, que guai serà... Oh, on és el camí? Ha desaparegut? Aquesta vegada no ha estat culpa meva, va? És que los de Baleares no habéis visto el show de Truman o qué? És que com sois, eh? A Rubalcaba vais. Ai, Wendolina. Ara ja entenc per què en aquest hospital li diuen són les passes. S'ha d'anar de fer passes per arribar d'un lloc a l'altre. Ai, senyora, que no. Este hospital se llama Sones Passes. Se ve que durante su construcción volaron por aquí muchos cuchillos. Pues. Anem de fer via, Wendolina, que ja arriben 3/4 d'hora tard a les fotos dels ossos. Ai, sí, yo no entiendo para qué a usted le hacen tantas radiografías. Sus huesos están más fotografiados que los de Atapuerca, pues. Puerca no serás tú, Wendolina. I per aquí ja han passat 3 vegades. Senyora, ¿esto significa que nos estamos perdiendo? Perdiendo, Wendolina. I no podran tornar que nostra. I mos quedarem aquí més tancades que s'ha vist una monja. Bé, hem aconseguit rebaixar un 50% el cost dels pàrquings pels treballadors. Per tant, només hauran de pagar 25 euros cada mes. Ben, un moment, aquí, aquí, no vos poseu nerviosos, que hi ha llocs per tothom. Ben, tu, parxa aquí, venga, aquí, així, molt bé. Ben, conxa no du minuts. No podria que en el seu cotxe li passàs pel que de nou, eh? Vinga. Moltes gràcies, eh? Déu vos apagi amb els vots. Xap allà, tira. Te basta, sí, tira. Ai,
al monestir de Barreal. Bé, això, amb un potxet de pegamento. Ai, Gwendolina, fa més de 24 hores que estem aquí perdudes i això està ple de malalts. Pues claro, señora, esto es un hospital balear. Va a estar lleno de guerreros canchamánicos como los de mi país. No, no, yo cuando digo malalts, voy a decir gente rara. Me han dicho que por aquí hay corren Sánchez Drago. Sí, me pareció verlo hace 3 habitaciones de hemofílicos. ¡Ay, tengo miedo! No, tranquila, mi amor. Fueron ser mis armas más potentes en Balears. ¿Y cuál es, pues, la especulación? No, fer veure que no pasa res. Blas Antic. Blas Antic. Què passa, Pijuana? Ai, és que no me puc adormir. Eh? Bé, i de compte, comptava molt bé per dormir. Bona nit. Bona nit. Un... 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 Epi, Joana, que no sap comptar més que fins a on. No, comptava les obres que han fet aquesta legislatura, eh? I només me surt són espases. Eh? Epi, Joana, n'hem fet el més. També hem fet el metro. Bona nit. Bona nit. Blas Antic, el metro que no el va fer el Pipé? No, jo parlava del metro de carril bici que va de la plaça d'Espanya a la plaça d'Espanya i tria una llista més llarga que, si no, no te dormiràs. Ah, bona nit. Bona nit. Blas Antic, ja sé què faré. Contaré lo que mos ha costat són espases. Ay, señora, pues yo me pensaba que en este hospital estaría lleno de doctores guapos y atractivos como los de Anatomía de Grey, pero... Nena, cap home que se digui així, escolta, Pere Joan pot ser atractiu. Només són les infermeres, les que estan ben bones. Ay, señora, aquello parece... ¡Aquello es la salida! Ay, Gwendolina, que després de 10 anys aquí tancades podran tornar a que nostra! Ay, señora, qué ilusión! Ay, ¿cómo serán las cosas ahí fuera? ¿Será Antich todavía el presidente? El Joan Bonse, encara sortirà per tot fins a la carta de ajuste. Ay, señora, me asusta lo que puede haber ahí fuera. No, tranquila, mi amor. Tú has de fer con Belén Esteban. Sigue la luz. Exactament, per què me ve a veure? Perquè estic indignadíssima, aquests mallorquins. Què has fet ara amb els mallorquins? Que els hi fotria una mà girada així a tot. Què passa? Home, què passa, xico, què passa? Eh? Se queden amb els nostres sous. Però no només això, es va que a Eivissa tenim trosquis, però no tenim cap metadona. Metadona? Sí, els supermercats aquests valencians. Ah, sí, metadona, eh? Sí, sí. Ara, que li dic una cosa, eh? Això ho arreglaria, com m'ha dit Margalida. Llevis un segon, si no, vol, perdoneu. No, però això és la meva cadira. Sóc el president del Consell d'Eivissa. Ara que deix de president, ara veureu. Sí. Me posi, per favor, en Antic. No, sí, no. Calli. Antic! Tenemos secuestrada a su perrita Murta. Si no nos da más dinero para Eivissa y no nos pone un metadona, la vamos a torturar con las canciones que tenemos de María del Mar Bonet. Cavi! Que diu que fas molt malament de cap. Hola, Josep, què tal? Com va? Ai, fa 24 hores que vaig en bici. Saps què? Per què no fem una carrera de bicis? I per mi,
convidarà a sopar en José María Rodríguez. No és gens atractiva aquesta oferta, no. Però si guanyes, te donaré les claus de Palma. Ui, les claus de Palma les vàrem tenir fa uns mesos. Sí. Te'n recordes? Sí, sí. La moció de censura d'Espera. Vàrem estar a punt d'exercir-la. Ens feia un pot de reticulina. Sí. Ho has de reconèixer. Oh, complicada, sí. Ah, ah. Bé, jo, per respecte a la paraula donada, vaig continuar entrenant. Adiós. Podeu dir que era una bona idea i això de venir a una discoteca? I tant! I els hem d'explicar a aquests turistes que a part de discoteques hi ha més coses. Però és que amb la música tan alta no m'ho sentiran. Ei, doncs esperi un segon, Quico. Podeu baixar la música? La música, dic! Que pareu la música, me cago en la mà! Ara, vinga, pali, que pala el president d'Eivissa. Parlau, Quico. Eivissencs, eivissenques, no, en nom del Consell... No, Quico, aquí no hi ha cap eivissenc ni eivissenc, que tots són turistes. O sigui, li heu de dir que a Eivissa hi ha moltes més coses a part que discoteques. Ah, sí? Sí. I què hi ha? Me cago en la mà. Per favor, per l'amor de Déu! Queda inaugurat, idò, aquest carrer de na Murta, sa meva coseta ratera. Sí, bueno, bueno, pero aquí cuando se puede empezar acá. Grosque, grosques, per respecte al llom ibèric, jo començaré ja. Venga, un obligatge. Tu quiet, eh? Què seràs? Tan maleducat de no ferir-te tu mateix. Ben, he baixat. Vols un poquet de llom? No, no, moltes gràcies, és que estic menjant patatilla. Ben, jo sí, venga, ja se veuràs. Però si està molt bueno. Ja, però jo m'estimo ja patatilla i lletuga i tot això. De veres, gràcies, eh? No te fies de algú que no come carne. No, però que m'agrada, Albert. Neverheart és una persona de principis forts, eh? I una persona íntegra. Ahí a vamos. Que sí, Grosque, a ahí que vamos, sí. Vamos. A que sí, eh? Unos principios, mau, mau. Sí. Pues eso es lo que son realmente, es unos mentirosos, ¿eh? Porque ya lo habéis visto los principios, ¿eh? Aina Calvo y Grosque, unos mentirosos. Venga, todo fuera, que soy uno ocupa del ayuntamiento, hombre. Contesta tú que yo tengo la boca llena. Bien, ¿cómo que nos ocupas? Una. Estamos aquí porque nos han votado. Y dos, la campaña electoral no nos la pagamos con el Palma Arena. O sea que a partir de ahí, a tomar chorizo. Aire. ¿Qué es lo tuyo? Deixa-me anar, Grosche, deixa-me anar, ja està. No, que t'amarguen les inauguracions. No, sí, sí, no, sí. A veure, sí. Un obligat, sí. Ja està, salut. Molts anys i bones festes. Como antic, dejo en tus manos el anillo único. Es una pesada carga. Yo me lo puse el día antes de congelar las pensiones y mira la que he liado. Ya anda, ves que yo no sé si estoy preparado para todas estas cuestiones. Sí, tenéis que partir inmediatamente y cruzaréis los bosques de Lórien y Gondor y las minas de Moria y tendréis que llegar a Mordor, donde reside Sauron, y arrojar el anillo al monte del destino. Pero es que yo quan part de Porreres ja me perd. Que vayas y que tires el anillo al fuego, leñe. Ai, Frodo antic, tu has de sofrir aquesta pesada càrrega i jo t'acompanyaré en el camí. ¡Sucios hobbits socialistas! És Gollum Delgado, la seva ànsia de poder l'ha deixat com una moneda pelada. ¡Vite sòria! Puig, arroz, quita, bicho, fa un assunto. El amo es bueno. No, socios socialistas independentistas. Pero ellos nos gobiernan. Por España. El destí no espera, Frodo antic. Puig. Bé, ja anda, fa bon part d'aquesta suerte, que per això és una folclòrica que va de boda. No, és que m'he fusionat con Pepiño i ara soy Gandalf el Blanco. L'has pillat?
Rápido, valientes hobbits, caído el Nazgûl de Rajoy, Aznar Sauron quiere recuperar su poder. Tenéis que ir a Mordor y arrojar el anillo al monte. Que sí, a Mordor y arrojar el anillo al monte del destino, que sí. Sí, corred, insensatos. Estos palos de los chinos. Vinga, anem, hem de continuar el nostre camí, eh? ¡Viva España! ¡Cómete el pollo, Andreita, que decreten el estado de alarma! Ai, Sam, no sé què m'ha passat. El dia de cop i volta he vist un paval de vòpera mig de la mà. Vinga, Frodo, anem, l'anell, el monte del destino i tot això. No? Bé, saps què? Ja hi anirem demà. Perquè no me'n recordava que he quedat per fer un xafé amb Antoni Pastor, hijo de Condemor, de Bastierra, de Bomanaco. Adéu. El amo es bueno, mi tesoro. Tengo el gusto de presentarles un arte muy español, un combate de glosados. ¡No! ¡Un combate de glosados! ¿Eh? Bueno, pero supongo que lo haréis en castellano, ¿eh? Para que todo el mundo lo entienda. Bé, tenemos en el presidente antic, ¿eh? Y en el meu imitador, en Jaume Font. Venga, vamos a ver, vamos a ver aquí. Bé, vos ponemos aquí porque... Hemos puesto. Sí. Ah, vida, venga, comença tu. Tens de començar això? Sí, tu. Jo no me'l vull passar davant. Convidat, no, no passis pena, comença tu, venga. A més, t'he de donar avantatge. No, dona avantatge, que no sigui clar que me falti després espai. Dau-li sempre. Aquest pacte de progrés és un pacte amb el dimoni. No ha pensat en Sant Antoni i tot els hi va al revés. Gràcies, tio. Ara te contestaré. El teu discurs no me mata. I tu, com a bon pobler, te diré que ets un patata. Cantau, cantau, estimat. Cantau si en teniu ganes. Perquè un home, quan més brama, camina més aviat. Te penses a ser un artista? Ets balba, ets conseller. No et volen en el PP, t'ofereix la socialista. Fuera! Fuera! Catalanistes. Què fas compte, xiscontic? Que tot nosaltres duim cucales. Si tu saps que les teves bales són de seda i no fan sang, i tu ets com les xigales que cantes de tant en tant. És un hermós patrimoni, l'ofici de la cançó. I tu, com a glosador, ets un autèntic dimoni. M'agraden els dimonis, president. M'agraden. Ja, venga, podem anar a veure els dimonis que són i que estan tan, també, tan de la pobla. I avui tenim els dimonis... De Mallorca, sí, eh? Sí, de Santa Maria i de Sineu. Molt bé. Ja els tenim bé. Aquí. Fenomenal. Encantat. Bé. Què trobes, Jaume, d'aquest dimoni, de la factoria per posar? M'apareixen perfectes. Ah, sí. I això no te recorda a Sant Antoni? M'apareix, sí, clar que me recorda a Sant Antoni. Ara ja falta molt poc, a Sant Antoni. Però em pots mirar la gent, que vingui, que vingui, que vingui, que espallao. Anem a cercar la pastilla del dia. Mira, la porta a reserva. Anem a cercar la pastilla del dia. Hola! Perdó. Se queda riendo. Perdón. Váyase, señor Bauzá, váyase. Y póngame a mí de alcalde, eso es lo que soy tiene que hacer usted. Sí. Me puso a todo.
Que podemos ya remontar. ¿Pero qué dices, Mariano? Si esta paliza... Me vais a quedar en sé que... A que no me tocaba. Es verdad. Puja, tira-te. Farem un pibar de dots sense forra ni manilles. Venga, així. Tira, ai, aperta. Molt bé, Jaume Font! Molt bé! Sóc que m'has imitat molt bé, Jaume!